Pobresa i Refugi és un projecte que explora les possibilitats de la imatge fotogràfica com a eina de denúncia social. La sensibilitat i la delicadesa de la fotografia de Jordi Oliver permet entreveure les persones que estan darrere de la pobresa i la desigualtat, la necessitat d'asil o la falta d'habitatge digne. La fotografia social pot actuar com a fotografia de denúncia, no? I a vegades la fotografia ara actualment és un mètode perfecte per poder denunciar certes circumstàncies on les condicions humanes no són les coherents o les ètiques. La UPB acull tres exposicions de Jordi Oliver. Fang, amb fotografies al voltant de la situació de les persones refugiades als camps europeus de Calais i Dunkerque. Ànima gitana, que mostra la força dels col·lectius gitanos a través de la seva música i la seva forma de vida. I Sota el pont, sobre la problemàtica de persones sense sostre refugiades a l'autopista de Badalona com a únic espai de vida possible. El que veiem aquí són tres històries que es relacionen molt bé amb el paisatge, que és els refugiats, la música i el món gitano, i després tenim la història d'una família que viu sota un pont durant 8 mesos. Amb aquestes tres branques diríem que és la història una mica que avui veureu en aquesta exposició. Pobresa i Refugi inclou una conferència sobre l'ètica de la fotografia, un taller de fonts d'informació i recursos sobre cooperació i desenvolupament i un taller de fotografia documental per a migrants. Vamos a hacer un taller de fotografía para migrantes porque nos interesaba un poco que fueran las propias personas emigrantes refugiadas que establezcan un poco los parámetros para elaborar ellos mismos desde sus vivencias su propia imagen. El projecte se marca dins de la convocatòria Glocal 2023 de suport a activitats de solidaritat i acció social del Centre de Cooperació al Desenvolupament de la Universitat Politècnica de València.